Roser, bella amiga, cinc el cor desesperat, trencat, romput, triturat, partit, desfet, destrossat. La meva princesa dorada serà donada en matrimoni a un senyor molt influent per les banyes d'un dimoni. Van a vindre molts senyors per conèixer a la princesa? Sí, i explotaré de dolor. Tinc un filtre preparat que mesclar amb un licor. Deixa el ventre destrossat i els budells plens de vapor. Anem a buscar la botitxa. Doncs provem amb aigua clara. Posem així dins el filtre d'aigua de Benassal, aigua fresca i mineral. Si venen acalorats i amb la gola seca, veuran meravellats. Però no te'n passes de la mida. Si fiques molta polseta, tindran dolor de panxa de seguida. Una poqueta més encara per assegurar l'efecte. Vinga, ja està perfecte, que la polseta és molt cara. Fabregat, deixa ja la botitxa quieta i toca ja la trompeta. Que has d'anar anunciant que per allà ve un visitant. Deixa ja la trompeteta i no m'anuncies encara que no és cosa d'etiqueta que em presenti en camiseta. Este ve a per la princesa. Vol veure aigua clara? Vinga, prenga un glopet. Li porte l'aigua adequada per a tallar la calorada. Gràcies, Roser. Sí que em faré un bon glopet. Gluc, gluc, gluc. Bona aigua ben fresqueta. Ui, m'he banyat la camiseta. Senyor Marquès, espérese a l'entrada fins que es canvie de roba per altra més adequada. Soc el comte de Montortal i vull veure una princesa a qui anomenen Teresa. I tu, sí, tu, que parles entre dents? Qui eres? Tens nom o ni entens? Soc el marquès de la Massa, del Massa de la Torreta. Un marquès en camiseta està mal de la xaveta. I jo sóc l'aiguadera Roset i porto l'aigua adequada per a tallar la calorada de qualsevol cavallet. Vinga, prenga un glopet. Soc el baró de la Molina, bella terra de muntanyes, amb menys bolins i farina i també gustosa sardina. Doncs vinga per una princesa que diuen de molta bellesa. Perdonen vostès, cavallers, però de fa una estona sento un reboí que al·ludeix. La carn se m'aborrona i no deixa ser persona. Amb el seu consentiment, jo em retiro un moment. Ja li comença a fer efecte l'aigua de manantial i li ha vingut en directe el malestar general. Podria beure un glopet d'aigua de la botitxa? És que estic morta de set. Clar que sí, senyor baró. Vega, vega, sense por. Ai, mare, a veure si es mor. Ui, quin dolor! Al mèdic! També al mig del ventre! Aparteu-vos, que rebente! Quina actitud, que mal! Dos nobles d'una casa Montortal i de la Massa fugint com ho fa un pardal. Ui, he sentit un tremoliment només per així. Em trobé fet un falsó i m'ha vingut d'improvís. Soldat, ja no hi ha cap pretendent, ja esteu a la princeseta. Per tots els dimonis plegats, on estan els pretenents a la mà de la princesa? Tres senyorets han vingut de la Massa de la Molina
Nosaltres hem paregut que li dèiem Montortal. I què passa especial perquè no estiguem presents? Un dolor estomacal és a fer fugir com un vendaval. Explica millor, Roser, que no m'entens res com cal. El cas és que si ho expliquem millor no serà amb tanta finor. Resulta, tres senyors, a lo millor han begut una aigua molt especial que produeix gasos amb tendència musical. Deixeu estar de moment, ho hem entès perfectament. Ai, Déu meu, significa que no tinc cap pretendent, que em quedaré de per mi en aquest castell aïllat sense possibilitats d'eixida? Ai, filla meva estimada, què més voldria ta mare que casar-te ben casada? Mira que estàs antiquada. Casar-se la princesa amb un soldat, això és un estrellat. El que pretén aquest xic és casar-se amb la princesa, encara que ben mirat, és ben guapo i ben templat. Tan sols és un soldat. La meva filla mai es casaria amb gent de poca categoria. No diga això, majestat, que qui escolta el teu discurs pensarà que sóc un tirat i sóc un soldat, i de família ben bona. La família és bona quan la butxaca li sona. Doncs, ben pensat, aquest soldat em sembla ben paregut i a més està enamorat. Quina sort he tingut. Ara, veig el soldat! Ja la tens dins de l'embut. Gràcies, amiga Roser, eixa beguda per als cavallers ha servit de molta ajuda. Per les banyes del dimoni, que malament ho he passat. Qui sou vos i a què veniu tan brut i despitralat? Soc el marquès de la Massa, estàu ja així esperant. Quan m'entra un dolor de panxa que no me deixava ser persona, fins la cara se m'aborrona, que malament ho he passat. Veniu, senyor cavaller, a casar-se amb la princesa? Sí. Per tot el que ha dit, em sembla molt bon partit. I què diu la princeseta? Porta el traig i tot banyat. Mira que va desastrat. Això sí que és veritat. Tampoc és dura l'efecte, amb un poquet de polseta ja podrien ser totals els dolors estomacals. Amb tan sols un poquet el meu cosí es va quedar desfet. Ai, Santa Verge Maria, em pensava que moria del dolor de panxa que tenia. Ha vingut per a fer un casament a la princesa Teresa amb el seu consentiment. Qui sou vos? Soc el comte de Montortal i baró de l'Albufera. Tinc més de 1000 brancals de garrafa i olivera. Reina, espera, que Montortal no tenga garrofera. Ni tampoc té ninguna olivera, ni van casar a l'Albufera. Reina, espera, que Montortal no tenga garrofera. Ni tampoc té ninguna olivera, ni van casar a l'Albufera. Reina, espera. Ha dit que té olives, ui, ui, ui. La garrafa i olivera no creix a l'Albufera. Comte de Montortal, vostè és un estafador. Ja m'has dit, ara preparo l'espasa i el faig com un colador. Volen que anunci el combat i es toca la trompeteta? No, toques la trompeteta, que no puc lluitar en camiseta. Mireu-los, estan blancs com la farina i amb escoces de gallina. Quin malestar, quin dolor, però ja em trobo millor. Expliqueu-se amb rapidesa, quina és la vostra riquesa? Soc el baró de la Molina, tinc una gran fortuna, de cases 21, a la muntanya tinc vins i farina. Ah, i també molt bona sardina.
Es mentira, todo el que te conta es mentira. Ves que a la montaña no viu la sardina, ni la de molins de farina. Es mentira, todo el que te conta es mentira. Ves que a la montaña no viu la sardina, ni la de molins de farina. Es mentira. Ha dit el baró sardina, la sardina viu a la mar i el que li agrada és nadar. La sardina no viu a la muntanya, el baró s'enganya. Així el que no corre vola, a veure qui diu més a l'altre.